Arribant ja a les 9:41, seguim el dia IB3 Ràdio i IB3 Televisió. L'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació, l'entitat que plega prop de 500 mitjans de premsa en paper i digital, entre els quals hi ha l'Ara Balears, el periòdico d'Eivissa i Formentera, els setmanaris mallorquins a l'Iris o de Ferreries, revistes comarcals i locals com Sa Plaça, La Veu de Sóller, el Setmanari de Sóller o el Manacor Comarcal, i una vintena de mitjans locals de proximitat ha llançat una alerta. Adverteix que el preu del paper ha pujat al voltant del 70% en només un any i tot això posa en risc la viabilitat dels mitjans locals en paper. De tot això en volem parlar ara amb el president de l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació, Josep Ritor. Molt bon dia. Molt bon dia, molt bon dia. Per dir-ho correctament, sí? Secretari general, Jo sóc el secretari general de l'associació. I de rectificar amb secretari general, Josep Ritor. Perfecte, gràcies. Aquest advertiment que heu llançat arriba enmig d'una crisi sanitària i econòmica en què les empreses periodístiques han hagut de fer la seva feina en unes condicions difícils. Com descriuries la situació actual que travessen els vostres mitjans associats? La situació actual és molt complexa pel que dieu. Per una banda, amb la pandèmia i el coronavirus, que sembla que aviat anirà afluixant però no acaba mai, i això ja fa 2 anys pràcticament, doncs els mitjans ho han passat malament perquè el comerç ha estat molts mesos tancat o semiobert, els restaurants limitats, l'oci nocturn tancat, no hi ha hagut cultura moltes vegades, ni festivals. Llavors això vol dir que a l'haver-hi menys activitat als pobles també hi ha hagut menys anunciants i ho han passat malament perquè si hi ha menys ingressos aquests mitjans han de viure del seu dia a dia. Per tant, aquests 2 anys ha sigut una travessia del desert. Al mateix temps, també perquè us feu la idea, la premsa de proximitat n'està fent una altra part de la pandèmia, que és que ho fa la premsa de proximitat i ho fa el comerç. Han aparegut aquests canals de venda massiva per internet com els Amazons i altres plataformes i això perjudica el comerç de proximitat. I el comerç de proximitat era l'aliat o és l'aliat de la premsa local i comarcal que hi ha per les illes, no? I això, que va a part de la pandèmia, també ha afectat en el sector. Si li afegim ara la pujada, que degut no sabem ben bé a què, però està passant a tot arreu, però del cost del paper, per la premsa de paper, doncs això ja és com no entenc de toros, però és com els toros, si li vas posant banderilles, això sembla com una estocada, no? Aquest 70%, aquest increment del 70% en el preu del paper que parleu, com afecta això a les empreses periodístiques més petites? Hi ha publicacions que pensen en baixar la barrera o fins i tot directament altres que ja ho han fet, que ja han optat per tancar? Si us fixeu, ja en els últims anys, abans d'aquesta pujada, alguna premsa local ha deixat d'editar en paper i s'ha passat només al digital. Per tant, sí que es pot generar un petit desànim en la continuïtat del paper. Però també he de dir que la majoria d'editors, si és per ells, el mitjà de paper, i jo crec que pels propis pobles, el mitjà, a part de que facis digital, gestionis les xarxes socials, facis una mica com de ràdio online, el mitjà en paper una mica és la clau i el que dona més prestigi a un mitjà d'informació de proximitat. Per tant, l'objectiu de tots és continuar, que això està clar. A més de la crisi del paper, durant la crisi econòmica hem parlat d'aquests ingressos publicitaris que abans estaves comentant. Com es pot compensar aquest increment del preu d'una matèria prima que és fonamental per als diaris i les revistes? Com es pot compensar? Clar, doncs aquí només hi haurà 2 camins a curt i mig termini, que és, com tothom, s'haurà de pujar els preus de la venda i de la publicitat, a poc o de pressa, perquè els costos això tots hem de ser conscients que si ha pujat el cost del paper, que és la variable més cara d'un mitjà imprès, doncs també una part s'haurà de repercutir en el lector i en l'anunciant de proximitat. I una altra cosa que hauria de passar és que
i aquí les institucions públiques han d'agafar també consciència. Com deia abans, la realitat canvia, els Amazons i totes aquestes vendes digitals han vingut per quedar-se i per créixer. Per tant, la realitat de les formes d'anunciar-se ha canviat i aquí les institucions han de també vetllar per la subsistència d'aquests mitjans. Jo crec que ha d'haver-hi una tele i una ràdio com són, per exemple, IB3, que són els grans de les Illes Balears, però és clau que el de Ciutadella, a Maó, com he dit abans, a Pollença, a Sóller, etc., a Inca, i així hi hagi el seu mitjà local. Perquè el mitjà local, i sobretot el paper, fa poc deia de Menorca, que es van convidar ja a l'Iris, la premsa és el que abans era la plaça del poble. Abans la gent anava a la plaça del poble i ja s'assabentava del que passava al poble. Un xerrava amb l'altre i, en el fons, la premsa és la plaça del poble. I sobretot la premsa de paper. I, al final, si en un poble desapareix la premsa, es va transformant a el que són les urbanitzacions. Es perd identitat, es perd coneixença entre la gent, es perd moltes coses que fan comunitat. Llavors, la premsa és un element que compleix una funció social i que cal protegir i preservar. La proximitat és importantíssim, no? Sí, perquè és on un s'acostuma a llegir la premsa. O sigui, vindran els twitters, ara hi ha hagut líos aquí en Twitter i no sé què, d'Eurovisió, que no soc molt seguidor, i aquestes faràndoles que agraden, no? Però la gent vol saber-ho. Jo crec que els pobles que són més vius, més dinàmics, socialment més activa la gent, són aquells que tenen vincles entre ells. I el que fa de paraigües aquests vincles és la premsa. I, per tant, és vital preservar la premsa en els mitjans de proximitat. Hi ha estudis a Suècia, als Estats Units, ara ja no es parla tant de les fake news, però hi ha estudis en els països nòrdics i als Estats Units que quan apareix la premsa de proximitat en un territori, allà els populismes i les influències promanipuladores de les xarxes socials a la gent triomfen molt més. En aquells pobles, per petits que siguin, que tenen un mitjà de comunicació que està ben arrelat en el territori, que la gent se'l creu, el periodista mai voldrà enganyar. Sempre un podrà fer un to més cap aquí o cap allà, però allò d'enganyar la població, un mitjà de proximitat local que el periodista el veus cada dia pel carrer, doncs no, ha de ser molt correcte, ha de ser molt curós, ha de mimar la notícia i ha de ser força imparcial. I per tant, és una població més ben informada i més ben intercomunicada entre tots els ciutadans. Si tornem en aquest increment del preu del paper, ho poden relacionar a la carestia de matèries primeres i de material que es viu a altres sectors econòmics i en la indústria? Sí, la primera vessant és aquesta, l'encariment de les matèries primeres, i després hi ha un tema que entre cometes podem dir que desconeixem ben bé, però al final això és el paper, a darrere hi ha unes multinacionals immenses i aquí no se'ns escapa si només és per l'inici de l'encariment de les matèries primeres o com passa amb la benzina o la gasolina, que a vegades sembla que se n'aprofiten, no? Però sí, l'encariment bàsicament és el tema de les matèries primeres. Però clar, una cosa és encarir-se un 20% i l'altra és que, no sé, entre el 40 i el 70% és el que ha anat creixent en un any, que és espectacular, Moltíssim. I pensa, ja per acabar, que és realista que es pugui arribar a regular el preu del paper per a garantir aquest dret a la informació? Nosaltres ho hem provat i per això és important que els mitjans estiguem junts i agrupats i la funció que la fa l'amic, de parlar amb les papereres i grans corporacions espanyoles. Però ho veig molt difícil perquè això és un tema més fins i tot que supera a nivell d'Espanya i és més un tema de multinacionals. Per tant, se m'escapa que puguem regular massa el paper. Per tant, com que això se m'escapa que sigui possible, i al final aquí jo crec que entre tots hem d'anar agafant consciència de que ha pujat aquest preu. Hem de suposar, esperem, que el del 70 sigui temporal i tingui una baixada, però no baixarà els preus d'abans, això ja ho tenim clar també, vull dir que potser baixa el 40 o el 50 o el 35, però que té un encariment i que aquest encariment
si no volem que se'ns vagin empobrint els mitjans de proximitat, doncs entre tots hem de saber els lectors. Jo crec que els lectors és bo que segueixin comprant els mitjans, que si pugen una miqueta que ho entenguin, com també han pujat el cafè als bars, i també els anunciants, doncs, que igual que també se'ls ha encarit amb ells tots els productes, doncs els anunciants també han de saber que si no és ara, d'aquí un trimestre el preu de la publicitat pujarà una mica, i també fer una crida a les institucions, que ja ho comencen a veure, però serà bo que reaccionin ràpid, des dels consells al govern de les Illes Balears, que el seu paper ha de ser més actiu ara per ajudar a la premsa de proximitat. Jo crec que ara és una mica el moment també que ja està passant en altres governs autonòmics, que han de tindre un paper més... Si tots tenim clar que ha d'haver-hi un mitjà de comunicació en els pobles i les ciutats de les Illes de Balears perquè compleixin una funció social, les institucions d'alguna manera també han d'estar darrere donant-hi el suport. I a part, s'ha de millorar el suport que ja està passant a molts països d'Europa i al País Basc, fins i tot al País Valencià, els ajuts ara són molt importants, perquè el mitjà, a partir del paper, després fa un digital, gestiona xarxes socials, etc. I els mitjans de comunicació ara també necessiten, i els de proximitat, que cada vegada més s'han de gestionar bé les xarxes socials. Han de començar a aprendre que aviat arribarà a gestionar intel·ligència artificial per gestionar dades, etc. Són eines per potenciar influenciadors locals. Cada vegada més hauran de treballar tots aquests temes que ja us passa a vosaltres, que hem de fer vídeos de menys d'1 minut per comunicar-nos amb els joves. Tot aquest tema també l'haurà de fer els mitjans locals. I si han de fer, a part de la premsa, el digital, tots aquests temes, hem de dotar-los de més eines, que indirectament vol dir de més suports i també de més suports econòmics. I aquí les institucions, els propers 3 o 4 o 5 anys, han de tindre un paper per falcar i defensar no només la supervivència, sinó, com dic, una mica la millora i la innovació dels mitjans de proximitat perquè els joves ho llegeixin. I un últim factor, no em voldria allargar molt més. Ja no tenim molt de temps. Ràpid, per favor. Sí, però cal una frase. És molt important. Ara tothom, amb la pandèmia, a vegades s'han anat a viure al poble. De joves també, no? I s'hi volen quedar. Però aquests joves necessiten, a part d'un bar, necessiten que hi hagi eines que es comuniquin entre ells. I el mitjà de proximitat, el mitjà local, fa aquesta funció. Per tant, tindran més vida i més possibilitats de futur a aquells municipis i a aquelles zones que estiguin ben connectades amb mitjans d'informació. Josep Ritol. Moltíssimes gràcies, Josep Ritol, secretari general de l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació. Moltíssimes gràcies per haver participat al dia IB3 Ràdio i IB3 Televisió. Bon dia. Bon dia. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. I ara saludàvem el col·laborador d'aquest programa i director del setmanari Eliris, en Bep Alès. Molt bon dia, Bep. Hola, bon dia, Joana. Bé, hem de dir que també ets membre de la directiva de l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació. Tu que coneixes de prop aquesta realitat de Balears, saps si hi ha publicacions de Mallorca, Menorca o les Pitiüses que viuen d'una manera especial aquesta crisi del paper? A veure, ho estem patint tots, en Pep ho ha explicat. Per una banda hem tingut la pandèmia, que la pandèmia ha ferit, sobretot amb el tema de publicitat, i després també tenim aquesta, podríem dir, jo posaria entre cometes, però podria enemic, i és la publicitat aquesta que no es paga relativament a xarxes. Hi ha molt de comerços que ho estan optant, en vez de posar-se publicitat en els mitjans de comunicació de Menorca, amb locals o la premsa forana de Mallorca, estan optant a posar els seus anuncis a Instagram, estan posant els seus anuncis a Facebook, estan contratant plataformes com Google i fins i tot fan les administracions. El mateix Ajuntament de Ciutadella, per posar un cas, no s'anuncia amb el setmanari Eliris, posa els seus anuncis a Instagram. I això és trist i fa que la premsa local de cada vegada ens costi més subsistir, encara que podem dir que som uns romàntics del paper, seguim apostant pel paper i seguim amb aquest compromís social cap al subscriptor de tota la vida i cap a la tota la vida. Jo te puc posar un exemple. Nosaltres, la pujada del paper ha estat d'un 60-60%. Vam haver de fer unes previsions antes de final d'any, quan ja sabíem això, de comprar el paper per 3 o 4 mesos. Ara estem navegant encara en paper en preu antic.
però nosaltres la revista havien de pujar 5 euros. De 75 que la teníem, els nombres econòmics eren pujar 5 euros. Al final van pujar només a 3 euros, han pujat 25 cèntims. I així que estem aguantant. Però sí que han de ser les administracions qui donen aquesta mà d'ajuda, han de ser les administracions qui han de ser sensibles a la realitat de la premsa local, i com ha dit en Pep, nosaltres som un poc aquest arbre de la plaça del poble on la gent es troba a baix per reunir-se, per xerrar-ne i per informar-se. Si deixem de perdre els mitjans locals, si deixem de perdre la ràdio local, si deixem de perdre aquest tipus de premsa, pues estarem en mans dels grans grups nacionals i internacionals, i la premsa local, la informació de primera mà ja no hi serà. Pep, moltíssimes gràcies. Gràcies per haver participat en aquesta xerrada de destacar el director del setmanari a l'Iris. Pep Alès, molt bon dia, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I ràpidament volem parlar amb un dels directius del grup Serra, un dels responsables d'aquest grup, director del diari Última Hora, Albert Orfila. Molt bon dia. Hola, bon dia, què tal? Molt bé, estàvem parlant d'aquesta qüestió que està afectant en aquests mitjans de paper. Ens podrien comentar un poquet la situació del grup Serra? Bueno, el grup Serra o la nostra capçalera un poc estàndard, que és l'Última Hora, evidentment no és aliena a totes aquestes circumstàncies, no? Ja fa estona que els mitjans de comunicació viuen en un estat de crisi permanent, i en aquest cas, pues sí, l'increment del paper pues, és una pedra més en el camí, no? Nosaltres en un any pues, tenim detectat un increment d'un 50%, i aquesta pujada, evidentment, pues, dificulta un poc més el que és la sortida del diari, no? Però, bueno, està clar que vivim en una època de revolució, d'innovació, de molt de canvis, i la nostra obligació com a una de les capçaleres referents d'aquesta comunitat és intentar adaptar-nos. Se'ns acaba el temps i bé, en resum, podem tenir esperança amb els mitjans de paper? Sí, clar que sí. Sí? Clar que sí. Jo estic convençut que sí, i sobretot reivindicar el paper, el protagonisme dels mitjans de proximitat. I aquí hem de posar voluntat tots, els lectors, els primers. Moltíssimes gràcies, Albert Orfila, director del diari Última Hora. Moltes gràcies. Adéu, bon dia. Endavant. I així ja estem arribant a gairebé les 9:59. Farem una aturada i a partir de les 10 tornem aquí al dia IB3 Ràdio i IB3 Televisió.